A més, es pugui editar en diferents llengües per la diversitat cultural que tenim en aquest barri de la ciutat. Finalment, no podíem obviar, i és motiu de l'últim acord, les constants queixes de les associacions de veïns, entitats ubicades al barri i ciutadans que dia a dia manifesten la seva impotència i la inactivitat per part de l'Ajuntament de Lleida en el control de suposats pisos que s'utilitzen com a prostíbuls i com a bars il·legals en alguns carrers de la zona. Fins i tot aquests ciutadans han lliurat relació de vivendes i les seves ubicacions a la Regidoria de Seguretat Ciutadana per poder exercir un major control. Per tot això no ens podem permetre que aquesta ciutat perdi aquestes arrels històriques. Aquesta moció el que pretén és donar resposta a ciutadans que treballen, viuen, passegen i volen gaudir d'aquest barri, dignificant els seus actius que hi són i millorant i canviant aquelles coses que reclamen amb urgència una nova visió, un pla de xoc, diguem-li com vulguem, però actuem ja. Vostè, senyora Camps, en algun dels punts que hem tractat abans, ha dit que no parlem de la Generalitat. Estem esperant a que ni tan sols han fet cap esmena ni cap proposta al respecte. Suposo que ho feia per utilitzar ara aquest argument. Però, en tot cas, cap aportació, sinó la negativa constant a poder negociar aquesta moció. Moltes gràcies. Gràcies, senyoria. De la paraula la senyoria Marta Camps. Gràcies, senyor alcalde. Començaré pel final que ha dit la senyora Ovis. No he fet cap esmena, senyora Ovis, perquè nosaltres actuem. Ens està reclamant coses que ja estem fent. Per tant, nosaltres el que fem és actuar. I, per tant, tret d'aquesta puntualització, jo li he dit que trobava a faltar una certa crítica també al govern de la Generalitat i no li deia des de cap voluntat d'eludir responsabilitats que no n'he tingut cap. Si vostè va escoltar les declaracions que jo he fet des de el que ens va passar a Cavallers, no n'he eludit cap de responsabilitat. El que passa és que una cosa no és eludir-ne cap, dir que les coses s'han de millorar i prendre mesures. Lògicament, si estem fent moltes inspeccions i algun edifici continua caient, és que alguna cosa hem de millorar i hem de reforçar i hem de redoblar esforços, i l'altra és frivolitzar el tema i parlar amb poca seriositat. Per tant, tot el que vostès contribueixen positivament, constructivament, críticament si volen, però des de la seriositat i amb poqueta frivolitat, bàsicament perquè parlem de qüestions molt serioses. Com s'ha dit, hem tingut sort, no hem de lamentar víctimes personals i el que hem de fer entre tot és treballar conjuntament. Que en cap més administració pot treballar-hi? Doncs és el que hi ha, però com a mínim no frivolitzem. M'explico, jo aquesta certa indulgència, benevolència, perquè la Generalitat no inverteix perquè no pot, perquè no sé qui no li paga, perquè no té diners, és una indulgència que vostès han aconseguit que la gent comparteixi, però com comprendrà, seriós. Si no pot invertir, que prioritzi. L'Ajuntament tampoc, diguem-ne, anem sobrats tots de recursos i vam canviar els pressupostos, es van canviar l'any passat, estem habilitant cada dia partides per enderrocs subsidiaris i els traiem d'un altre puesto perquè pensem que és prioritari. Per tant, no em digui que com a mínim no és voluntat política d'aquest equip de govern el centre històric. Com a mínim siguem seriosos. Ara, vostè volen eludir i passar de resquilló el tema de la Generalitat. Eludeixin, però en el passat no ha estat així. Els donen les xifres. En el passat s'hi van implicar. En el passat vam aconseguir un pla de barris. En el passat van invertir entre 6 i 7 milions. En el passat vam fer tedis conjuntament i els hi fèiem gratuïtament a la gent. I en el passat vam col·laborar econòmicament en el centre històric. Per tant, i en les ajudes a la rehabilitació. Per tant, per això li deia que em sabia greu que quan posem propostes com una línia pròpia de subvenció vostès s'abstinguin. És que no els acabo d'entendre què volen. S'estenen en la línia de subvencions, ens critiquen perquè no ens hi dediquem prou i després ens demanen coses que ni ens pertoquen en absolut, com és passar, per exemple, el certificat d'aptitud, que això ho pot verificar perfectament la Generalitat, que té molt personal i a més ho diu el decret, no ens ha passat les competències. Però també em fa riure que vostès ara entreguin el decret 2010 que la Generalitat no ha complert ni des del primer dia, amb la coletilla que era del tripartit, i com que era del tripartit, però bueno, perdoni, les lleis que aprova un govern anterior s'han de complir o les canvien, tenen tot el dret a canviar-la. Han anunciat el canvi d'aquest decret i encara no l'han canviat. El decret de les condicions de seguretat dels edificis, per tant, massa preocupats per la seguretat dels edificis on deu estar. Som nosaltres que hem agafat aquest decret /2010 i li hem dit a la Generalitat, ho farà complir vostè? No vol dir que l'obligació, que vostès se n'obliden molt sovint, i no és eludir responsabilitats, és recordar-ho, l'obligació que un edifici estigui en bon estat de seguretat, salubritat i ornat és del propietari, sempre és del propietari. I nosaltres fem una tasca de vetllar i de control i d'actuar quan hi ha un incompliment de normativa o quan hi ha desestiment per part de la propietat, i això ho fem. La Generalitat va fer un decret, al meu entendre té coses positives i coses no tan positives, però en aquell decret s'havia de fer revisionar tots els edificis anteriors a 1930 amb data de desembre de l'any passat, ni una carta van fer.
ni una carta. Per això nosaltres vam agafar el toro per les banyes i vam dir, ja ho farem nosaltres, ja farem inspeccionar. I ens vam reunir amb els responsables de la Generalitat, li repeteixo, el secretari d'Habitatge, i li van dir, farem això. Si vosaltres podeu col·laborar, que us ho agrairem econòmicament, feu, si no, col·laborem tècnicament. També li diré que tècnicament anem fent coses amb els funcionaris que tenen a Lleida, també li diré. També li van demanar ajut econòmic, no ha estat possible, però no em tregui el decret /2010 de la Generalitat, que no han complert res, el 187/2010, res, ni tan sols una carta als propietaris perquè passin les revisions. Bé, com a mínim ho vam fer nosaltres, ho saben, ho vam explicar al ple de l'any passat, vam reunir els serveis jurídics d'aquest Ajuntament, hem fet ordenances al límit del que estableix la normativa, la senyora Montse Tomàs m'està mirant, ho sap que hem fet ordenances al límit i hem modificat les nostres ordenances al límit per poder actuar en casos d'activitats irregulars, en casos de sobreocupació, en casos de problemes d'habitabilitat als edificis, demanant a la Generalitat la retirada de cèdules d'habitabilitat. I tot i així topem de vegades amb la reticència de la justícia, que com vostè molt bé sap, hem anat reiteradament a demanar auxili judicial i fins ara segurament deu ser manca de la nostra capacitat de convèncer-los de la importància d'aquest tema, però fins ara no hem reeixit i per tant les actuacions que podem fer en àmbit de mal ús dels habitatges, doncs en aquests moments topem amb reticències per part dels propietaris i de l'auxili judicial, i per tant en aquest tema també ens hem trobat sols, malauradament, però repeteixo, insistirem. Les ordenances les hem modificat al límit i les modificarem les vegades que calgui i insistirem. En el tema de les revisions, home senyor Vilella, no hem fet unes quantes revisions i per quedar bé. Jo ja l'entenc que vostè no m'escolti, ni aquí ni a la comissió, però que no llegeixi mai les notes, els informes que fem, els informes que passen per la comissió. Dir que hem fet unes quantes i per quedar bé, perdoni, ja li dic, puc acceptar les crítiques que vulgui, que tot és millorable, ja li accepto, però com a mínim 300 TEDis, 300 des del 2006 al 2010, 300. En el que portem d'any, després de signar l'acord amb el Col·legi d'Arquitectes, hem fet 103 TEDis aquest matí actualitzats, 103. A mi em sembla que 400 i pico d'un parc d'habitatges, de 500 habitatges, que són els més antics, no em sembla fer unes quantes i per quedar bé, em sembla haver-les fet totes, i per tant, o pràcticament totes. Per tant, hem radiografiat, hem inspeccionat, com s'ha vist, de vegades no és suficient, per 1000 motius, perquè els edificis del centre històric tenen el problema que tenen de fragilitat, per manca de manteniment dels propietaris, per mal ús dels mateixos habitatges, això també es produeix, lògicament amb un mal ús d'aquests habitatges empitjora les condicions de conservació de salut, per 1000 motius aquest nivell d'inspeccions que estem fent no és suficient la seva periodicitat. Per això nosaltres mateixos, en virtut de les nostres ordenances, sense demanar canvis legislatius, el que hem dit és inspeccionarem cada 5 anys com a mínim, i en aquells casos que es considerin urgents o hi hagi una evidència de perill, i en aquells casos que es considerin urgent hi hagi una evidència de perill. I per tant tornarem a inspeccionar i a revisar més de 100 inspeccions que es van fer en el 2006, 2007 i 2008, i els hi vam explicar a la comissió i ho seguirem fent. Per tant, prendrem les mesures que siguin necessàries. Amb la col·laboració de la Generalitat, que no hi és, doncs no hi és, la farem sola. Si la tinguéssim tant de bo, podríem esmerçar més esforços, més inversions, com li he dit. Jo crec que un balanç que en 10 anys l'Ajuntament en solitari ha invertit 33 milions, em sembla que se pot dir moltes coses, però manca de voluntat política i manca de voluntat inversora al centre històric no hi és. Té més normatives el centre històric que cap altre barri, té més desplegats més inspeccions que cap altre barri. Tot i així tenim problemes, perquè la fragilitat constructiva del centre històric té aquests problemes i perquè de vegades topem, com li he dit, amb problemes de mala conservació, amb desídia dels mateixos propietaris, amb incapacitat dels mateixos propietaris, amb problemes econòmics dels mateixos propietaris. Lògicament es dona de tot, gent que no pot fer front ni a les inspeccions ni a les obres de rehabilitació. Per això obrim línies d'ajudes, per això actuem subsidiàriament. I lògicament haurem de fer més si continuem tenint problemes i continuem tenint ensurts. Lògicament la cosa no acaba aquí i haurem d'estrènyer-nos la imaginació i el que sigui per posar recursos, per posar ajudes i per extremar la vigilància. Això ho farem i ho continuarem fent. Per tant, nosaltres no podem aprovar aquesta moció perquè la majoria de coses s'estan duent a terme, perquè altres estem traient una responsabilitat tècnica que pertoca a la Generalitat, com és verificar els certificats d'aptitud, que no té cap cost més que verificar una cosa que ja estem fent nosaltres i per tant en alguna cosa, encara que sigui petita, ens haurien d'ajudar, i perquè l'altre té un caràcter purament, al meu entendre i modestament, partidista i per tant no ajuda al que estem implicats aquí, que és a millorar la situació del centre històric. Gràcies. Gràcies, senyoria. Té la paraula la senyoria Joan Vilella. Sí, gràcies, senyor alcalde. A veure, senyora Camps, nosaltres en cap moment hem dit que no s'estigui fent coses al centre històric.
Només hem dit que potser no són suficients i que potser se n'hauria de fer més i amb més periodicitat. Aleshores, ara vostè ha dit, acaba de dir que sí, que ara hi llegim cada dia, mesures aquí, mesures allà, inspeccions aquí, inspeccions allà, i ara acaba de dir que es faran inspeccions cada 5 anys com a mínim, en lloc dels 10 que estava previst. Però, dona la sensació que això es fa per el que ha passat, pel que ha passat, no? Hi ha una dita popular que diu que només ens en recordem de Santa Bàrbara quan trone. Doncs miri, pel que veiem, vostès tan sols se'n recorden del centre històric com quan una casa. Almenys això és el que es veu, no? Perquè fins ara tot el que surt, tot el que llegim, està molt bé, però dona aquesta sensació, no? I a més, a veure, no som tan sols nosaltres, no som tan sols els grups de l'oposició els que pensem el que acabo de dir, sinó que hi ha una gran majoria de ciutadans que té la impressió de que l'Ajuntament de Lleida no fa prou pel manteniment dels edificis del casc antic. Aquesta setmana mateix, un mitjà de comunicació, concretament La Vanguardia, publicava en la seva web digital pel que fa a Lleida una enquesta i preguntava ¿piensas que la paería hace todo lo posible para mantener los edificios del centro histórico de Lleida? Les persones que van contestar, al 80% dient que no. Per tant, repeteixo, no som tan sols els grups de l'oposició els que reclamem més atenció pel centre històric, sinó que també ho volen i ho reclamen una gran majoria dels ciutadans de Lleida. Ara vostès ens han explicat tot el que han fet i el que fan, però s'ha demostrat que no n'hi ha prou, que s'ha de fer més i que s'ha de fer no tan sols quan tenim una desgràcia com la quina hem viscut, sinó que és necessari inspeccionar, com he dit, els edificis més sovint i també s'ha de fer complir la llei. I si els propietaris no compleixen amb la llei de fer les inspeccions als edificis de la seva propietat, es té que portar un control i obligar-los a fer-los-hi, no? Tampoc no pot ser que a finals de l'any passat l'Ajuntament de Lleida, i nosaltres això sí que vam fer una pregunta a la comissió, ja que diu que no l'escoltem ni prestem atenció, no pot ser que a finals de l'any passat l'Ajuntament de Lleida no sapigués quants edificis del centre històric havien passat la ITE i que obligatòriament l'havien de passar al tractar-se d'edificis anteriors a l'any 1930. Això per nosaltres vol dir una manca de control, no? I davant d'aquesta despreocupació i davant d'aquesta manca de control, arquitectes i aparelladors d'aquí de Lleida ja advertien que la falta de manteniment podria provocar sinistres com així ha set, no? A veure, tal com estan fent les coses i tenim exemples que ho demostren, la situació de degradació del centre històric de Lleida malauradament tan sols pot anar a més. I la recuperació del casc antic ha de ser una prioritat per l'Ajuntament de Lleida. De què servirà tenir un parador de turisme al carrer Cavallers si 20 metres més amunt s'ensorren les cases? Quina imatge donarem i estem donant als nostres visitants? Una mala imatge que invita a agafar la maleta i sortir corrent, no? Sincerament, nosaltres pensem que aquesta moció no demana res que no es pugui fer. Una moció que tan sols demana un esforç complementari del que ja s'està fent, aportant noves idees i iniciatives per salvar i dignificar el centre històric de Lleida. Vostès es queixen de que no els volem ajudar, res més allunyat de la realitat. Són vostès els que no volen que els ajudem. I una prova és que no accepten cap de les nostres propostes, malgrat que puguin ser positives per la ciutat de Lleida i en aquest cas concret per una zona de la ciutat de Lleida que és el centre històric, que també és ciutat de Lleida. Nosaltres en aquesta moció què demanem? Demanem més inspeccions als edificis i més periòdiques, fer complir la llei i més vigilància. Crec que no és demanar massa ni res que no es pugui assumir per part de l'Ajuntament de Lleida. Són mesures, totes elles encaminades a intentar evitar que cap més edifici s'ensorri al centre històric de Lleida. Gràcies.
Gràcies, senyoria. Té la paraula la senyoria Bea Ovis. Sí, diverses coses per contestar a la senyora Camps, perquè el fa el decret d'inspecció tècnica d'edificis, és cert, al febrer d'aquest any es va proposar el canviar aquest decret però per inoperant, no perquè l'hagués fet el tripartit, perquè el 60% de les inspeccions que es feien arribar a la Generalitat arribaven tard perquè les deficiències greus es reparaven abans de ser notificades i perquè el que es pretenia en moment de crisi és donar més opcions a comunitats de propietaris i facilitar aquesta inspecció i no posar-los el sou al coll. Per aquí va el canvi en el decret d'inspecció tècnica d'edificis. I senyora Camps, miri, per molts diners que l'Ajuntament diu que porta al centre històric continuen caient cases, amb un any, dos. I per tant, i fent referència vostè al Pla de Barris, el Pla de Barris té un pressupost total de 16,8 milions d'euros, amb una pròrroga excepcional fins a l'any 2016, amb un estat d'execució a 25 de juny del 2013 del 72,99%. Pendents de pagar 3,7 milions, molts dels quals vostè ja han finançat a través del préstec ICO de l'any passat de l'Estat, que tampoc sé per què ens dona préstecs l'Estat si en lloc de pagar-los el que ens deu, però bueno, això és un altre debat. En altres ciutats també hi ha pla de barris, també hi ha retards en els pagaments i les cases no cauen, que dependen de pagar aproximadament un 18% del pla de barris que fa la Generalitat. I no només som nosaltres els que com a oposició reclamem aquesta nova actitud o aquesta proactivitat de l'equip de govern. Són arquitectes, urbanistes que coincideixen en aquesta necessitat d'establir aquest pla de xoc per aturar aquesta degradació del barri. Per tant, seguim insistint en aquesta moció perquè creiem que el que s'ha de fer és treballar en aquesta línia de tenir aquesta catalogació i actuar en aquells pisos que són molt més vulnerables i molt més fràgils en el nostre centre històric. Moltes gràcies. Gràcies, senyoria. De la paraula, per acabar, la senyoria Marta Camps. Gràcies, senyor alcalde. Sí, perquè està clar que el debat no pretén els mateixos fins. Per tant, senyor Vilella i senyora Ovis, permetin que els digui, qui se'n recorda només del centre històric quan tenim una desgràcia són vostès. Al cap de mitja hora de caure a la casa ja enviaven twitters criticant l'equip de govern. Per tant, a veure, una mica més de seriositat. Els que jo crec que se'n recorden són vostès al llarg de l'any. Jo no recordo, ara tinc mala memòria, però no abunden les propostes. Aquesta proposta que vostè té una bola de cristal, una bola de vidre, senyor Vilella, que podíem fer les inspeccions cada 5 anys, també se li podia haver corregut. Mira, no se li ha corregut ni als tècnics de la Generalitat que van fer el decret. I en canvi se li podia haver corregut a vostè. Ens ho podia haver fet d'arribar si era tan obvi, tan clar, si estava tan clar que els terminis eren tan insuficients. Perdoni, però si algú ha fet un decret de gent que en sap, que crec que són els tècnics de la Generalitat que tenen la competència d'habitatge, petit detall, i estableixen un període que es considera de 10 anys, és un període estudiat. Segurament no correspon al centre històric de Lleida, segurament. Per això decidim unilateralment canviar el termini i insistirem als propietaris. No per ficar la soga al coll, senyora Bea Ovis, a veure si s'aclara, o vol ficar la soga al coll als propietaris o no els hi vol posar. Jo ja sé que la Generalitat no els hi vol posar la soga al coll, per això no ha aplicat el decret, perquè es pensa que no l'aplica, perquè no vol molestar els propietaris. Però vostès m'estan reclamant a nosaltres que siguem més estrictes amb els propietaris. Haurien de tenir un criteri una mica unànim. No és que el decret hagi estat el tripartit. Vostè ha anunciat un canvi de decret que encara no han fet des del febrer, que se l'estan pensant. Per què? Perquè no volen incomodar els propietaris. Per què? Perquè és molt costós revisar un edifici. Per què? Perquè en aquests moments costa molts diners mantenir-ho en condicions. Per tant, o posem la soga al coll als propietaris o no li posem, però si no li posem actuïn, que és el que estem fent nosaltres. Nosaltres estem insistint als propietaris, quan no fan ho actuem, per desestiment, perquè no poden, perquè no tenen recursos i de vegades per desídia. I per tant hi estem insistint amb centenars d'ordres d'execució, amb centenars d'expedients de disciplina a la via executiva que acabarem embargant si no cobrem solars, evidentment, posant la soga al coll als propietaris, que és qui té l'obligació, perquè també hi ha hagut molta desídia i hi ha molta desídia i malauradament hi ha molta gent que no pot fer front. Amb aquests sí que els ajudarem a rehabilitar els seus immobles. Els que no, els que treuen profit de la situació del centre històric, amb aquests tolerància zero, senyora Ovis. I aquí sí que voldríem tenir el recolzament polític de vostès i recolzament polític de la Generalitat. Per tant, repeteixo, poden criticar-nos, però lliçons des de qui no està fent res és difícil d'acceptar, com comprendran. Des d'administracions que no estan fent res, ni tan sols ajudant, és difícil acceptar lliçons. Ja repeteixo, nosaltres no eludirem mai la responsabilitat que tenim al centre històric, i la tenim, i continuem tenint ensurts, malauradament. Diu, malgrat el pla de barris continuen caient cases. Sí, senyora Ovis, aquí hi ha Tarragona, el material constructiu és de terra. L'estiu passat va caure 3 cases, jo no sé i a Girona, i continuen caient, hi ha molts ajuntaments que cauen cases al centre històric, i tenen un nivell constructiu molt millor que el nostre, i són de pedra i continuen caient. Per tant, no crec que en cap d'aquests ajuntaments hagi
una visió tan catastrofista com la que vostès estan plantejant, perquè el que plantegen és una visió catastrofista del centre històric, que no s'ha fet res. El senyor Presseguer, com a regidor de Barris, estava posant les mans al cap. Degradació contínua, tothom ho sap. I vostè, senyor Vilella, me parlava d'una enquesta. Evidentment, si vostè fa una enquesta preguntant als ciutadans si el govern del Partit Popular està fent suficientment per sortir de la crisi, la majoria diria que no. Hasta vostè diria que no, clar. Depèn de la pregunta que faci. Per tant, clar, depèn de la pregunta que faci. Cal fer més al centre històric? Clar, hasta jo diria que sí. Clar, depèn de la pregunta. Tots hem de fer més. El que passa és que ho hem de fer amb els recursos de tots. Els ciutadans també han de saber que aquests 33 milions surten de tots. I de vegades li pertoca al propietari i per tant hem de ser exigents al propietari, estem pagant el que li pertoca a un altre, que intentarem recuperar com siguem. Això li correspon a la regidora d'Economia i ho estem en ello, però si cal posar la soga al coll al propietari ho farem, ho estem fent i ho farem en el passat. Si cal inspeccionar al final cada any també ho farem si cal. Ens pertoqui o no ens pertoqui, ho digui o no el decret de la Generalitat, però com a mínim diguem-ne, no fem demagògia d'aquests temes, no parlem del catastrofisme del centre històric i no parlem de que no s'actua i que no hi posem voluntat política decidida. Ja li repeteixo, evidentment cal fer més coses, evidentment, perquè continuem tenint problemes, evidentment, i tenim fronts oberts i tenim el tema d'activitats. Ara miràvem 6 ordres parades al jutjat per entrar en cases amb indicis certs de la policia, de la Guàrdia Urbana, amb indicis certs de tècnics municipals d'activitats irregulars, 7 ordres parades al jutjat. Si a vostè li sembla que això és ajuda institucional, doncs expliqui'ns-ho. Per tant, és evident que els veïns de vegades demanen més contundència, és evident, i nosaltres hem portat les nostres ordenances al límit, repeteixo, i els serveis jurídics de la casa en són conscients, al límit per poder actuar. Però, perdoni, hi ha un poder judicial, tenim altres administracions i nosaltres som els primers que hem de complir la llei i per tant no ens podem saltar les normes perquè tinguem indicis dels veïns i tenint indicis de la Guàrdia Urbana ens ho tomben al jutjat. Per tant, demanem entre tots més col·laboració de tots, més implicació de tots i potser ens en sortirem. Gràcies. Gràcies, senyoria. Alguna al·lusió? Sí, senyor Vilella. Sí, gràcies, senyor alcalde. A veure, senyora Camps, en principi només precisar una petita, no una petita, per mi important comentari que vostè ha fet. Jo en cap moment va enviar cap Twitter criticant a l'equip de govern per l'ensorrament de la casa del carrer Cavallers. Això que quedi clar. Cap moment ho vaig fer. No he personalitzat amb vostè. No, ha dit vostès, però ha dit vostès, doncs no. S'ha de dir, si es té fonaments clars, s'ha de dir qui ho va fer. Vostès no. Nosaltres no ho vam fer. Després, clar, aquí em surt i diuen, bueno, si es fes una enquesta sobre el govern central, el que dirien els ciutadans. A veure, jo no sé el que dirien els ciutadans. Jo parlo de realitats i no de suposicions. I la realitat és que els veïns de Lleida consideren un 80% que la paeria no fa prou per mantenir els edificis del centre històric. Això és una realitat, no una suposició, no? I després, i ja per acabar, sincerament crec que avui han perdut una ocasió d'or per anar tots plegats i per consensuar entre tots una actuació conjunta al centre històric. I lamento que, pel contrari, vulguin continuar sols, com no es cansa de dir la senyora Camps. Jo repeteixo, la moció que avui hem presentat, ja he dit en la meva intervenció que no va encaminada contra ningú, sinó que va encaminada a treballar per millorar el nostre centre històric. I aquest és el motiu de la moció, no cap més. Gràcies. Gràcies, senyoria. La senyoria Beaovi. Ja li descobreixo jo, senyor Vilella. Jo vaig ser una de les que vaig fer el tuit. Per tant, problema resolt. I no em penedeixo tampoc d'haver dit que lamentava el que estava passant al centre històric, només faltaria. Senyora Camps, només respondré una cosa. Si fem ordenances per al manteniment de la seguretat dels edificis al centre històric, on ens atorguem competències plenes per poder intervenir quan sigui necessari, si després resulta que ens excusem en el que fa, deixa de fer la Generalitat, el que paga o deixa de pagar la Generalitat, no les fem, perquè és l'argument que vostè ha utilitzat ara en la rèplica. Moltes gràcies. Gràcies. Una precisió a la senyora Ovis. Ja sé que em preferia vostè, senyora Ovis, amb el Twitter, evidentment. Només una precisió. Jo no m'escudo en res.
Només li he dit que ho posem de relleu, que estem deixant de fer ites, que les ha fet l'aire, les cenites que hem fet. Ja li vaig dir que estem aplicant el decret per compte pròpia, no m'estic escudant, li estic dient que la Generalitat no ho fa i que com a mínim vostè sigui tan exigent amb la Generalitat com ho és amb l'Ajuntament de Lleida perquè és del seu color polític. I una mica més d'ajut, en aquell sentit ens aniria bé. Que no ens ajuden, no passa res, ho estem fent igual, que es pensa que hem deixat de fer un ITE perquè la Generalitat no ens ajudi, que es pensa que no donem ajudes a la rehabilitació, les hem obert en aquest ple amb la seva abstenció, li recordo, donar ajudes als propietaris per rehabilitar els edificis amb la seva abstenció perquè la Generalitat no ho fa, encara no entenc per què s'absté. Per tant, no em digui que jo m'escudo, li estic dient la realitat, li faig una descripció de la realitat, que vostè la vol veure benevolent, la vol defensar, la vol justificar, la justifica, però això no m'excusa ni ens excusa per nosaltres per no actuar, a l'inrevés, estem actuant, el que fem és denunciar que estem sols, només li dic això. Gràcies, senyoria. La reflexió sobre les enquestes ja l'ha fet la senyora Camps, la subscric i òbviament si a mi em pregunten si pago massa impostos sempre contestaré que sí, si fem suficient sempre contestaré que no, evidentment, i al marge de l'enquesta jo espero que vostè seguís llegint aquell article de La Vanguardia que ha citat, que era prou objectiu. Com prou objectiu va ser un article que parlava justament en premsa local, crec que va ser el diari Segre, que parlava de justament els nous emprenedors en el centre històric i com està reflotant el segment del comerç al centre històric vinculat als ajuts i vinculat als lloguers baratos que hi ha. Miri, faré una mica de rànquing. Senyor Vilella, sàpigui per la seva tranquil·litat que el govern de l'Estat està invertint molt més al centre històric que el de la Generalitat, molt més, perquè dius, es va al centre històric, inclou òbviament la Seu i el milió d'euros de la Seu i el Conto, i evidentment el parador del Roser, que ens ha costat molt parar, i amb en Fèlix La Rosa expressament ell sap les gestions que hem fet, i crec que de tot el conjunt de paradors que hi havia a l'estat espanyol només 2 s'han lograt seguir tirant endavant, només 2 no s'han aturat, el d'Eivissa i el de Lleida. S'han ralentitzat, però són els 2 únics de l'estat, i el senyor La Rosa sap les gestions que hem fet amb el govern de l'estat i el tema ha funcionat. Senyora Ovis, li diré 3 xifres. Jo crec que jo aquesta carta la podria subscriure, aquesta moció, la podria subscriure, però clar, canviant el destinatari, envien el destinatari a la plaça Sant Jaume. Aquesta carta l'envien a la plaça Sant Jaume i jo els hi signo sense cap problema. Senyora Ovis, 33, 7, 0,3. No és una juguesca. 33 milions d'euros és el que el govern de l'Ajuntament de Lleida ha invertit aquests 10 anys al centre històric. 7 milions és el que aquell govern tan dolent, pèrfid, tripartit, horrorós, que va destrossar el país, va invertir en el centre històric. I 0,3 milions és el que ha invertit el govern dels millors. El govern dels millors ha invertit al centre històric de Lleida 0,3 milions. Aquell govern tan horrorós que van presidir els presidents Montilla i Maragall va invertir en 7 i la Paeria 33. A partir d'aquí mirin a veure amb qui ha de destinar la carta. Res més. Gràcies i sotmetem a votació la moció. Vots a favor de la moció? Gràcies. Vots en contra? Són 13. Gràcies. No es requereixen majories absolutes. Senyor secretari, queda rebutjada la moció, però a mà estesa, perquè allà on tinguin influència insisteixin a treballar pel centre històric per canviar aquest ràtio 33, 7, 0,3. Hi ha preguntes, pregs i preguntes. Hi ha un prec de Convergència i Unió. Sí, alcalde, regidors, regidores, ja fa molt temps que vaig ficar sobre la taula el tema de les remuneracions dels monitors o entrenadors, bàsicament d'entitats esportives. Aquest és un tema que es té que tractar a fons i fa molt temps que en parlem. La meva sorpresa és quan surt la notícia que hi ha diverses inspeccions de seguretat social que comencen a Madrid i venen a Catalunya i que
inspeccionen diverses entitats esportives, clubs, ficant en jaque aquest sistema de remuneració i inclús la supervivència d'aquestes entitats. Jo crec que és un tema fonamental parlar-n'hi i és un tema tan important que crec que des de l'Ajuntament de Lleida i especialment des de la seva regidoria d'Esports se pot treballar per tal d'ajudar les entitats de les nostres ciutats. És